Comença la segona mostra folclòrica de la Fira d'Estrador, amb un canvi d'ubicació, però no d'il·lusió, amb una esperança de continuïtat que just amb una segona edició ja mos marca el camí. Un camí que estem decidits a seguir per tal de poder donar de cada any el millor de nosaltres mateixos per contribuir al manteniment i, per què no, a l'evolució de la nostra cultura popular. En primer lloc, però, no ens volem oblidar de vosaltres, de tots aquells que heu vingut, possiblement, pensant trobar el que a continuació veureu i sentireu, i de tots aquells que, possiblement, o això esperant, se sorprendran en algun moment de la baldada. Perquè tota aquesta moguda, si hem de ser sincers, l'hem preparada egoistament pensant en nosaltres mateixos. Però alhora mai oblidant el públic que decideix sortir de casa seva un dissabte de baixa per participar activament de propostes culturals. La nostra més sincera admiració i complicitat. En segon lloc, donant la benvinguda als grups que enguany ens acompanyen. Són la Colla de Guarca, que venen de Eivissa, i el grup ens regal